Tècnics al Servei de Creació d'Empreses del Centre Can Calderón duen a terme un seguit de xerrades i tallers sobre emprenedoria. El primer d'ells ha estat a l'Institut Miramar. L'objectiu d'aquests seminaris és familiaritzar els joves amb els passos que cal tenir en compte a l'hora d'emprendre un nou negoci, estimulant, a través d'activitats en grup, valors com la lògica, la creativitat o el pensament lateral. Una de les seves sortides professionals és treballar per compte propi, és a dir, que puguin encetar el seu propi negoci i dotar-li de tècniques i habilitats perquè quan arribi aquest moment que estiguin ben preparats. Els nois responen molt bé. Fem seminaris, fem tallers, però en aquest sentit avui que fem un taller sempre és molt més dinàmic i bueno, ja veieu que estan reaccionant força bé els nanos. A banda de l'Institut Miramar, uns altres 5 centres educatius de Viladecans rebran la visita dels tècnics a llarg de l'any.